Antigament, malgrat que el nivell del mar era molt similar a l'actual, la línia de costa en molts punts era diferent a com la coneixem. I és que en bona part, des del sud de França fins a València, el paisatge estava format per estanys, llacunes i maresmes alternades amb platges de sorra i franges de costa rocosa. L'acció humana des d'aquesta època fins a l'actualitat ha provocat canvis en el territori que han transformat el litoral. Aquestes zones interiors inundades eren idònies per ubicar-hi ports protegits de forma natural dels embats del mar. És per aquesta raó que els arqueòlegs haurem de buscar els ports d'època romana a terra ferma. Aquests vaixells que navegaven en aquest context geogràfic, que alternava l'accés a aquestes zones poc profundes de llacunes i maresmes amb la navegació de cabotatge, presenten unes característiques específiques. Tenien un fons molt pla que proporcionava un mínim calat i així podien navegar per aquests espais poc profuns. Una quilla més ampla que alta, que malgrat ser contraproduent a l'hora de remuntar el vent, afavoria la navegació per aquests espais i així poder superar les barres de sorra. Aquí tenim un fragment d'una secció transversal d'un vaixell del segle abans de Crist, en el que podem observar com hi ha una quilla molt més ampla que no pas alta i que li confereix aquesta forma tan aplanada a tot el casc del vaixell. Tota aquesta informació la coneixem gràcies a l'excavació i l'estudi per part del Centre d'Arqueologia Subaquàtica de dos vaixells enfonsats al port de la Selva al segle I abans de Crist mentre transportaven vi produït a l'actual costa catalana cap a Narbona, envasats en ànfores Pasqualo. L'estudi de l'arquitectura naval també ha permès veure que es tracta de dues embarcacions fetes pel sistema de casc primer. És a dir, es construïa les taules del casc en una primera fase pel sistema de mosses, llengüetes i clavilles. En aquest mètode constructiu, les quadernes tenien un paper de reforç. En el cas concret d'aquestes embarcacions, s'unien al casc per mitjà d'una lligadura en bucle estacada amb dues cabilles de fusta alternades amb cabilles aïllades. Aquests i altres detalls ens han permès saber que aquests vaixells van ser construïts a la mateixa àrea geogràfica per la qual navegaven, és a dir, la costa catalana.